Jaume Boigues declarava fa uns dies el seu descontentament amb els fallers. L'Ajuntament d'Alzira i la mateixa Junta Local Fallera, on ell és president d'aquesta. Les declaracions que va manifestar van provocar un malestar a la localitat alzirenya. A veure, les coses per a que no se mesclen, a veure, jo és una cosa que com ell va dir, que era qüestió de que parlarien quan s'ha parlat a Falles, jo crec que per a mi hi ha unes coses que no les veig, perquè diu que ell sol enviava una catedral, les altres no sap on estava, però crec que tampoc és... Avui, en tota la festa gran, pues crec que el més immediat i coherent seria, només passen Falles, sentar-nos un dia en documentació i presentar tot el que se tinga que presentar i deixar zanjar definitivament este tema, perquè crec que s'està pegant-li massa voltes al tema. I pot haver persones que pensen en mi indirectament de que és voler perquè és ell o li hi ha una vengança o una malícia, no és així, no? O perquè ara vaig acompanyar uns amics, apoyant a uns amics en la candidatura nova, no té res que veure, que jo sóc el més interessat en zanjar-ho d'una vegada. No sols la regidora de Festes d'Alzira va considerar les paraules del president, sinó que l'expresident de la Junta Local Fallera, Vicent Muñoz, també va exposar la seva visió. És l'única, i sol n'hi ha un camí, que és el més real del món, perquè ell, tots aquests ingressos, des que jo vaig acabar fins al final, estan documentats en el compte de banc perquè ningú te paga diners, tots són legals. Simplement com agarrar un llista de banc i dir, a veure, tant quedava i tant han pagat, ja està, no és que no n'hi ha més. El més és pegar-li volta a la mateixa perdiu que crec que no beneficia en concret a ningú. I perquè a mi també em sap mal que les persones que estan en mi, que mos coneguem, perquè a última hora diuen, és que Vicent, l'altre, o l'altre, no. A veure, deixem-ho d'una vegada zanjar, que crec que no val la pena. És pegar-li més voltes a lo mateix, el que fas és marejant els falleros i marejant a tot el món. Boigues comentava que per a ell les falles ho són tot, que durant els anys al cap de la Junta va aconseguir molt, encara que falta obtenir molt més. Per altra banda, va expressar que a pesar de tot li fa il·lusió tornar a ser president. Jo, mirant el que ell va dir, que ja parlarem després de falla, que me pareix supercorrecte el que va dir, que no són el moment ara de... Hi ha unes paraules que no sé per on, com agarrar-les, la veritat és que no sé com agarrar-les, però gràcies a poder-ho dir, que molts mesclen, el senyor Vicente Muñoz és un component més dins d'una candidatura que el senyor president, millor dit, candidat a president, Antonio Pascual, és el que decidirà cada un on, com i de quina manera. Jo simplement vaig a dur un granet més d'arena, igual que altres companys que anem a estar ahí luchant per aconseguir unes idees que duguem i que creguem que les puguem dur endavant, ja està, ni més ni menys. Sols queda esperar fins al 20 de març per conèixer la decisió del mateix president.